Tastet d'extraescolars a l'Escola La Sagrera. L'AFA del centre docent va presentar fa 2 dissabtes la seva proposta d'activitats per quan acaba l'horari lectiu de cara a l'any vinent. Entre el matí i el migdia, familiars i alumnes van poder visitar-les. És una oportunitat molt bona perquè les famílies coneguin molt de prop el que realment fan els seus fills en aquestes hores, no?, fora d'horari lectiu, i que, a més, els infants poden provar de prop allò que realment els agrada fer. Aquest curs, l'Associació de Familiars d'Alumnes han ofert una dotzena d'activitats extraescolars, com aquesta de cuina. Som una empresa de cuina que treballa pels nens i fem tallers, tota mena de coses amb nens amb cuina, i fem els extraescolars de cuina, que aquí els farem els dimecres de 4:30 a 6 de la tarda. De cara a l'any vinent hi haurà 3 activitats extraescolars noves: ioga en família, espai d'art i aquesta de multiesports. Al taller de multiesport farem diferents esports, els que ens diu l'escola o altres esports. Llavors la idea és que els infants juguin i provin diferents esports que els agradin més o menys i puguin decidir si els agrada un més o l'altre. Bona presència de famílies al tas extraescolars. La majoria ja eren usuàries d'aquests serveis, però en volien conèixer d'altres. Sí, fan un extraescolar i sobretot ens interessa el que és el tema d'esports, que per això hem vingut aquí, pel que fa al trial, al multiesports i també la part artística. Aviam si acabem de decidir-nos. De fet, ella fa alguns extraescolars que ja estan aquí i estem supercontents amb ells, la veritat. I avui veníem a veure si li agradava alguna cosa més per veure què. Una de les activitats amb més demanda és la del teatre, que l'any vinent continuarà en el catàleg d'extraescolars de l'Escola La Sagrera.